¿Comen de reciclado? Moltes vegades llencem les deixalles a un contenedor que no és adequat, però no hi ha ningú que ens faci llençar-ho al que sí que ho és. Així que ho hem d'aprendre a fer nosaltres. Començarem pel contenedor de color groc. Ei, no ho tiris aquí! Sempre pots reciclar! Aquí se tira bolquets, compres de restes per comprar i altres coses. I on tiro, doncs, el plàstic? Això tens de tirar aquí, mira, envasos lleugers. Al contenedor groc? Clar, això té envasos de plàstic. Ah, claro! I ara, el contenedor verd. I també el blau. Para, com has de tirar el got de vidre al paper i cartró? Aquí, com indica el nom, només va el paper i cartró. El vidre va al contenedor verd, envasos de vidre. A veure si aprenem a llegir, Kirian. I per últim, el contenedor marró. Aquí. La manzana va a l'orgànic. Com el de fruita o verdura i altres coses així.